El tigret era molt trapella. No li agradava anar a dormir. Cada nit la mare tigret se li deia a dormir, però el tigret contestava No vull anar a dormir! El tigret no volia que la mare li rentés la cara, ni les potes, i no volia sentir el conte d'anar a dormir. Una nit la tigret se li va acabar la paciència, quan el tigret va dir No vull anar a dormir! La mare va grunyir. Molt bé, doncs queda't despert tota la nit. En tigret no es podia creure que la seva bona sort. Se'n va anar corrents per la selva abans que la mare li canviés d'opinió. En tigret va anar a visitar el seu millor amic, el lleonet. Quan va arribar i li estaven rentant les orelles. És hora d'anar a dormir, grunyia el pare lleó. Com és que encara no dorms? No vull anar a dormir! Va dir el tigret, i d'un bot s'endinsa a la selva abans que el pare lleó també li rentés les orelles. El tigret decidí visitar el seu segon millor amic, l'hipopòtamet. Els va trobar al riu, a banyar-se abans d'anar a dormir. És hora d'anar a dormir, brama el pare hipopòtam. Com és que encara no dorms? No vull anar a dormir! Va dir el tigret, i s'esfuma selva dins abans que l'hipopòtam també li fes banyar. L'elefant era el seu tercer millor amic, i ell va anar a visitar. A l'elefantet no estava jugant, era al llit, escoltant el conte per anar a dormir. És hora d'anar a dormir, crida la mare elefant. Com és que encara no dorms? No vull anar a dormir! Va dir el tigret i se'n torna corrents a la selva abans que la mare elefant el fiqués al llit. El tigret va pensar que aniria a veure la moneta, la seva quart millor amiga. Però primer es va trobar amb la mare mona, que es posa el dit als llavis i xixiula. Ja és estona que la moneta dorm, i tu que encara estàs despert? No vull anar a dormir! Va contestar en veu baixa. En tigret i ràpidament se'n va anar de puntetes per la selva abans que la mare mona també el fes dormir. El tigret ja no sabia on anar. Era la primera vegada que es trobava sol a la selva. I era tan tard. Fins i tot el sol havia anat a dormir. De sobte semblava molt fos. Ei, que era jo! El tigret va mirar i va veure dos ulls grans que el miraven fixament. Eren els ulls d'un petit maqui. N'hauria de ser al llit? Va preguntar. No vull anar a dormir! Va contestar el tigret amb valentia. Fas bé! Per això jo vaig a dormir quan surt el sol, va dir el maqui. Però és que t'acudit anar a dormir quan surt el sol! Trèmole pensava que la nit en la selva era molt freda i fosca. Et duré a casa, Va dir el maqui. els teus pares deuen estar preocupats. No vull anar a casa i no vull anar a dormir! Va dir el tigret, però tampoc volia quedar-se sol a la foscor. Així doncs, el tigret va seguir el maqui a través de la selva. S'alegrava de que pogués ensenyar-li el camí de tornada amb els seus grans ulls brillants. Ja falta poc, va dir el maqui quan el tigret ja començava a estar cansat. No vull anar a dormir! Va dir el tigret, mig dormint a les seves potes. Ah, ja estàs aquí? Va dir la mare tigressa a punt per anar a dormir. No vull anar! Va dir el tigret i de seguida s'adorm. La mare tigressa l'escotxa i es va girar cap al maqui. Però el maqui ja no hi era. Havia desaparegut a la seva abans que la mare tigreta també la cotxés a ell. I com t'ha contat, aquest conte s'ha acabat. I m'he tallat.